Conseller de Govern del 2012 al 2017, pendent de judici. En Raül, exprofessor, vicepresident del Govern del 2016 al 2017, en presó preventiva. L'Oriol, professor, vicepresident del Govern del 2016 al 2017, en presó preventiva. En Josep, exestudiant, conseller del Govern del 2016 al 2017, en presó preventiva. En Jordi, exprofessor, conseller de Presidència 2017, en presó preventiva. En Jordi, exestudiant de la UAB, diputat del Parlament, en presó preventiva. La Carme, exestudiant de la UAB, presidenta del Parlament del 2015 al 2018, en presó preventiva. I l'Anna, professora, diputada del 2015 al 2017, exiliada a Suïssa. Repressió social. L'Oriol, en Jordi, la Bàrbara, en Javier, la Laura, l'Ignasi, la Maria, en Josep, la Lorena, la Cèlia, en Carles, l'Andreu, en Jordi, l'Eduard, en Bruno, en Sergi, l'Andreu, en Nahuel, l'Alejandro, la Dual, la Maria, la Natàlia, l'Adrià, en Joan, en Miguel, en Víctor. Estudiants imputats en el cas 27 més. Sol·licituds d'entre 11 i 14 anys de presó per la tancada pacífica a l'edifici del rectorat la primavera del 2013. Repressió sindical. Jordi Coqui, personal d'Administració i Serveis, membre del comitè d'empresa del 2003 al 2015, sol·licitud de 11 anys de presó per participar en una roda de premsa. L'Armengol, professor, membre del comitè d'empresa, actualment president, sol·licitud de 11 anys de presó per participar en una roda de premsa. He llegit una llista de 35 persones. 35 persones només a la Universitat Autònoma de Barcelona. I possiblement em deixo. 35 en una sola universitat. Moltes més a tot el país. Entre els nostres governants, els nostres alcaldes i alcaldesses, els nostres funcionaris i funcionàries, els nostres mestres, les nostres activistes, els nostres militants, les nostres afiliades, la millor gent del país, la més compromesa, la més responsable, la més treballadora, el nostre present i el nostre futur. I què podem fer? Expressar la nostra solidaritat a totes les persones represaliades per lluitar per una societat més justa, més equitativa, més democràtica. Què podem fer? Seguir lluitant per la llibertat d'expressió. Què podem fer? Col·laborar econòmicament amb la lluita antirepressiva. Omplim les caixes de resistència. Què podem fer? Mobilitzar-nos contra la repressió arreu del país. Per això us dono les gràcies per ser avui aquí, mobilitzats, expressant la solidaritat, defensant les llibertats polítiques, les llibertats socials i les llibertats sindicals. Col·laborant econòmicament o com a voluntaris, com a activistes, com a persones sempre compromeses. No callarem, no callarem, no callarem, no callarem, no callarem, no callarem.